qual aquí a la Facultat d'Educació Social i Treball Social per a Tarrés hem realitzat aquestes jornades de diversitat cultural i lingüística és perquè la realitat de la diversitat, tant a nivell lingüístic com cultural, com també a nivell de gènere, etc., és una realitat present però que molt sovint no ens preocupem per resoldre-la o afrontar-la des de l'aspecte de la intervenció social. I per aquest motiu considerem que la nostra facultat i en general el context de la Fundació per a Tarrés hem d'anar treballant aquests temes des de diverses perspectives per poder desenvolupar una sensibilitat envers la riquesa que representa la diversitat cultural, lingüística, de gènere, etc. etc. És més aviat un punt de partença a partir del qual volem conjugar molts dels interessos que té la facultat i que té la Fundació envers aquesta realitat de la diversitat, proposant també bones pràctiques i eines de cara a afrontar-la de la forma més convenient possible. L'important en aquesta ponència és incloure la perspectiva intercultural en l'àmbit de la diversitat, tal com l'entenem avui. Catalunya i les ciutats de l'àrea metropolitana i en general totes les ciutats i poblacions del nostre país tenen un alt percentatge d'immigració que comporta un element de diversitat i molt elevat. L'interessant és, des de la perspectiva local, com aquesta diversitat és entesa i compresa i quasi adquirida per tots nosaltres i des de les polítiques públiques com podem generar elements d'acollida d'aquesta diversitat, acomodació d'aquesta diversitat i com aquesta diversitat no sigui un element de discriminació ni de desigualtat, sinó promoure polítiques que millorin o sigui, que generin igualtat o equitat en aquestes desigualtats d'origen que algunes vegades porten la diversitat. I contràriament, aquesta diversitat entesa com un element d'enriquiment, no? Per tant, acollida, acomodació i convivència com a polítiques fonamentals de gestió de la diversitat. A la meva ponència he intentat explicar com podem gestionar la diversitat lingüística en un context complex de forma que ens permeti avançar cap a l'igualtat dels ciutadans. I per això he plantejat l'existència d'una sèrie de drets lingüístics, també d'una sèrie de deures lingüístics envers la comunitat. Crec que si som capaços d'explicitar aquests drets i aquests deures, la convivència de tots plegats sempre pot ser millor i l'avenç cap a la igualtat social també.